15 anys, 15 anys ja del concurs de relats curts de TMB. Quan va començar, l'any 2006, no hi havia autobusos com aquest bus elèctric i llavors els títols de transport encara no eren tan casual. Són 15 anys d'històries en moviment que giren al voltant del transport públic. És un premi, un concurs, que ha canviat molt al llarg del temps. Al principi estava associat a Sant Jordi i hi havia fins i tot una categoria que era el relat dadaista. Ara ja no existeix, però n'hem incorporat de noves, com el conte infantil que va aparèixer l'any passat. El premi ha passat per moments complicats, com la pandèmia, que ara sembla que comencem a superar una mica, però sempre s'ha mantingut fidel, fidel als valors de civisme i de respecte, i fidels també a la promoció de la lectura i de la creativitat. Avui volem celebrar aquests 15 anys de premi del concurs de relats curts de TMB i ho farem celebrant els seus guanyadors. Seguiu-nos perquè ho tenim tot a punt o pràcticament. Només em falta trobar una cosa. Abans de saber qui ha guanyat els premis, us explicaré qui ha triat els guanyadors. Al jurat d'aquest any hi ha el Jordi Nadal, de Plataforma Editorial. També el Jordi Muñoz, director de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Santiago Torres, director de Comunicació de TMB. I Montse Pérez, directora de Serveis i Transports Turístics de TMB. També us vull presentar el CEO de TMB, Gerardo Lerchundi, que volia ser-hi en aquest dia especial. Buenas tardes a todas y a todos. Hoy entregamos los premios de la edición número 15 del concurso de relatos curtos de TMB. 15 años de premios, que se dice pronto, y que demuestran el compromiso de TMB, primero por la movilidad sostenible, por los viajes en bus, en metro. Cada día más de 2 millones de viajes son los que se realizan en nuestros medios de transporte. Pero también un compromiso por la sociedad, por la cultura, por la lectura, por los libros y sobre todo por las personas. En este concurso hay tres grandes protagonistas, los tres absolutamente necesarios. Por un lado, los viajeros y las viajeras, que son la fuente de inspiración de los relatos que aquí presentamos hoy. Segundo, los autores de los relatos, los escritores y las escritoras. Más de 600 personas habéis enviado vuestros relatos a este concurso en esta edición tan complicada por la pandemia. Y en tercer lugar, los lectores y las lectoras, que son absolutamente necesarios también, porque todo escritor necesita un lector o una lectora. Realmente hemos tenido más de 25.000 visitas a nuestra página web y además os animo a que siga habiendo más visitas y que se sigan leyendo los relatos que hoy se presentan. Enhorabuena a todos los ganadores. Mi agradecimiento, nuestro agradecimiento, el de TMB, a todos los participantes, a todas las entidades, a todas las organizaciones que colaboran y que han colaborado en estos 15 años en estos premios. Y el ánimo a todos y a todas a seguir leyendo, a seguir con los hábitos tanto de lectura como de escritura, que ambos dos son complementarios. Y también a seguir con el hábito de uso del transporte público para hacer cada día una Barcelona, un área metropolitana de Barcelona, cada día mejor, más saludable y más sostenible. Muchas gracias. Enhorabuena a todos. Perdoneu, perquè veig que tinc un missatge precisament del Gerardo Lerchundi. Val, doncs sí, era un missatge important, perquè justament el que ell em volia dir és que els guanyadors de la categoria de l'audiorelat són... Se me ha olvidado una cosa, compartir con vosotros y vosotras los ganadores de la categoría audiorelat. Vamos con ello. El segundo premio es para L'Equilibri,
del alias Marieta. Muchas felicidades. Y el ganador de la categoría es para El abrazo invisible, del alias Bank. Un relato sobre un espíritu que habita en una de las estaciones fantasmas de metro y que nos habla de la importancia de disfrutar de la vida con nuestros seres más queridos. Enhorabuena, ganadores y ganadoras, y muchas gracias a todos. Doncs moltes felicitats a tots els guanyadors. La categoria d'audiorelat consisteix precisament en fer un àudio amb un relat que en aquest cas demanàvem que expliqués quina persona en temps de pandèmia teniu més ganes d'abraçar i quin transport us hi acosta. El primer premi són uns auriculars, la matrícula al curs virtual express narrativa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, un lot de llibres, també gentilesa de l'Ateneu, dues invitacions per a un espectacle del Grec i dues per al telefèric de Montjuïc. Moltíssimes felicitats a tots dos guanyadors. Nosaltres ara connectem amb el Jordi Nadal, perquè serà ell, aquest altre membre del jurat, qui ens anunciarà el guanyador de la categoria Relat Treballador, en què només poden participar treballadors de qualsevol de les societats de TMB. En aquest cas, la proposta era que creessin una història real o fictícia que tingués com a eix o escenari el servei públic que presta TMB. Que sapigueu que el guanyador, qui s'emporti el primer premi, s'estarà emportant una experiència cap de setmana per a dues persones o similar, la matrícula gratuïta a un videocurs en directe de 20 hores de la durada de l'Escola d'Escriptura i un lot de llibres de l'Ateneu Barcelonès, dues invitacions per al Festival Grec 2021 i dues per al telefèric de Montjuïc. El segon premi també s'emporta precisament invitacions pel Grec, pel telefèric de Montjuïc i el lot de llibres gentilesa de l'Escola d'Escriptura. Doncs res, a veure què ens diu el Jordi Nadal, qui ha guanyat. Hola, sóc Jordi Nadal de Plataforma Editorial i estic molt content de formar part del jurat del concurs de relats de TMB. En la categoria de treballadors hi ha coses extraordinàries. El finalista, la Maria Lluïsa Montlló, amb l'engranatge. Un relat intens, intel·ligent, sincer i ple de nombres que diuen moltes coses. Ja el descobrireu. I el guanyador és Relat sorprenent, presentat amb àlies Mickey Mouse, L9, la boca del llop. Un relat curt, amb un secret, com aquells que feia el Naguib Mahfouz al Premi Nobel de Literatura. Té el que diuen en anglès, turning point. Al final, et sorprèn. Quan ho llegiu, ho disfrutareu. Què tenen en comú aquests altres relats i aquests dos, el finalista i el guanyador? La intensitat, la brevetat, la força, la riquesa del llenguatge, que recullen, com un tabic pluvial, algo que és comú a tots els que us heu presentat. La vida que demana espai. El relat és una plaça petita per molta aigua de vida. Es nota que tenim moltes ganes de sortir al carrer i expressar la nostra felicitat per estar vius. El concurs de relats és una ocasió de passar-s'ho bé i descobrir el talent de les persones que hi heu participat. Doncs moltes felicitats als guanyadors. Nosaltres ara ens quedem amb un altre membre del jurat, el Jordi Muñoz, que ens dirà qui són els guanyadors en la categoria de tuit relat. Ja sabeu, aquest relat en què només tens 280 caràcters, és a dir, l'extensió màxima d'un tuit, per explicar una història. Seguim amb abraçades, seguim havent d'explicar a qui teniu més ganes d'abraçar en temps de pandèmia i havia de sortir algun mitjà de transport o algun escenari de TMB. Si us heu presentat, sapigueu que podeu estar a punt de guanyar el primer premi, que consisteix en una tauleta o similar, una matrícula al curs virtual express narrativa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, dues invitacions per a un espectacle del Grec 2021 i dues invitacions per al telefèric de Montjuïc. Que no heu guanyat però que heu quedat segons, doncs també teniu entrades per a un espectacle del Grec, un lot de llibres, gentilesa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i dues invitacions per al telefèric de Montjuïc. Jordi, jo aquí ja he fet la meva feina. Digue'm tu ara qui són els guanyadors. Des del Jardí Romàntic de l'Ateneu Barcelonès, l'Escola d'Escriptura volem felicitar un any més TMB per la convocatòria del concurs de relats curts, enguany la 15a edició,
i agrair també que de nou s'hagi comptat amb l'Escola d'Escriptura, tant en la convocatòria com en la difusió del certamen i també com a membres del jurat. Anem, doncs, en la categoria de tuit relat. Ha tingut molta participació. I el tuit relat finalista és de l'àlies Mayanime i diu el següent. Lo veo subir al metro, primer vagón. Se queda esperando ansioso al lado de la puerta. Al llegar a la siguiente estación, hace señas. Se abren las puertas y entran las dos niñas que hacen que brillen sus ojos. Se abrazan y siguen el recorrido juntos. Aquest tuit relat, el jurat l'ha valorat com un tuit doncs, que en tan poques paraules té molt bon ritme. És un tuit que genera expectatives, que té elements oberts i, a més, molta tendresa. I el primer premi és el de l'àlies Exponents Biològic i diu el següent. S'enamorava d'ella cada dia, amb les llums de l'alba, amb el tràfic de migdia, amb les postes de sol. La veia pels carrers, la sentia en les converses, n'olorava el perfum de mar. Volia abraçar-la, però no podia. Ella era Barcelona. Ell, un autobús de TMB. Aquest tuit relat, de fet, el que ha generat és personalitzar el transport públic de la ciutat i abocar el recorregut i la mirada en totes les hores del dia d'aquesta ciutat, aquest vincle entre el transport públic i Barcelona. Enhorabona, doncs, al tuit relat guanyador, també al finalista i a totes les persones que hi han participat. I com a comiat, unes paraules de l'estimada escriptora Montserrat Roig, que enguany, 2021, hagués complert 75 anys i també aquest 2021 en fa 20 que va morir inesperadament. Deia Montserrat Roig, la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Així doncs, endavant amb la cultura. Moltes gràcies. Escolta, Montse, no havia pujat mai al telefèric de Montjuïc i em sembla una meravella. Sí, Anna, eh? Ara deixes unes vistes de la ciutat del mar i el castell, a més. Sí, sí. És realment sorprenent. No, val molt la pena, perquè a més tu ets la directora de Serveis i Transports Turístics de TMB i a vegades sí que ens n'oblidem una mica que això, evidentment, és fabulós pels turistes que visiten la ciutat, però també pels barcelonins, no? Jo realment us recomano. Avui que heu vingut aquí i que encantats que estigueu aquí amb nosaltres, jo crec que ho esteu gaudint en primera persona. Molt. I segur que vosaltres fareu d'apòstols per tots els amics i família. Sí, sí, no, encanta. Ja dic, és el segon viatge que fem ja ara. Sí, sí. Escolta, Montse, tenia moltes ganes de pujar, tenia moltes ganes també de saber qui són els guanyadors de la categoria de l'Instarrelat, i això ens ho diràs tu. O sigui, què et sembla? Comencem pel segon classificat? Molt bé, Anna. Vinga. El segon premi correspon a Sílvia Mirete. Doncs escolta, felicitats a la Sílvia Mirete, que no ho havíem dit, però s'emporta dues invitacions per un espectacle del Grec d'aquesta temporada, dues pel telefèric de Montjuïc, precisament, que ja li han venut bé, i un lot de llibres gentilesa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. I ara... I el primer premi correspon a Metro Addict. Metro Addict és un nom ideal per participar en aquest concurs de relats, realment. Va, que n'hi pintat, va perfecte. L'ha triat molt bé. Doncs Metro Addict s'emporta una tauleta o similar, la matrícula al curs virtual express narrativa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, un lot de llibres, gentilesa de l'Escola d'Escriptura, dues invitacions també per l'espectacle del Grec i dues pel telefèric de Montjuïc.
Moltes gràcies, Montse. Ha estat un gust trobar-te aquí, eh? Moltes gràcies a vosaltres. És un plaer rebre-us. Jo acabo d'aprofitar el trajecte que queda, si et sembla, perquè ara m'agradaria que ens quedéssim amb la Maria Rosa Noguer, que és una persona que està molt vinculada al premi des de fa molts anys i que té una responsabilitat important perquè ella és la que s'encarrega de seleccionar, de filtrar els finalistes. Ens anunciarà els guanyadors de la categoria de conte infantil que es va inaugurar l'any passat, que havien de fer un relat literari inspirat en els 100 anys de la xarxa de bus. Podien felicitar, per exemple, TMB per aquest aniversari. S'ha dividit la categoria en dues franges d'edat, de 8 a 12 anys i de 13 a 17, i els premis pels guanyadors són molt especials perquè veuran que el seu relat es convertirà en un llibre il·lustrat. A més, tant els primers com els segons, que no s'enduran el llibre il·lustrat, però sí que s'emportaran tots dos guanyadors, el pack familiar pel Parc d'Atraccions Tibidabo, el pack familiar pel Zoo de Barcelona i 4 invitacions pel Telefèric de Montjuïc. Per tant, sabem els premis, però ens falta saber els premiats. Hola, què tal? Jo sóc la Maria Rosa Noguer, sóc professora de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, escriptora, i ja fa 7 anys que col·laboro en el concurs de relats breus de TMB, que em fa moltíssima il·lusió. És una activitat, doncs, en el meu cas, una mica particular, perquè consisteix, doncs, en llegir tots els relats que van arribant durant la durada del concurs. Jo faig una breu selecció i després es pengen en la web, on tothom els pot llegir. Després hi ha un jurat posterior, que és el que dona els premis, que són els que atorgarem avui. Bé, aleshores, doncs, un cop més us felicito, tothom que hagi participat, per la vostra creativitat, per aquest esforç en crear, en inspirar-se, d'acord amb el que ens transmeten, en aquest cas, els mitjans de transport. I bé, i anem, doncs, potser ja, sense més espera, a donar els premis corresponents a cada categoria. També presentarem una mica el que és aquesta categoria infantil, que va començar a fer-se l'any passat, una categoria nova, que estem molt contents perquè va tenir molt èxit i és una categoria, doncs, que presenta un esforç tant de les escoles com dels instituts i, per descomptat, de tots vosaltres, els participants, per també poder col·laborar amb aquesta categoria. Aleshores, en el que és la categoria infantil, hi ha dos trams d'edat i aleshores començarem, doncs, ja, si us sembla, a dir el que serien els premis de la primera categoria, del primer tram, que és de 8 a 12 anys. Aleshores, comencem pel segon premi. El segon premi correspon al relat No perdis l'autobús, de Polet, de l'Institut d'Escola Badalona. Moltes felicitats. Passem, doncs, al primer premi, en el relat que es titula L'estona invariable, de Vinyet, de l'Escola Tau. Moltes felicitats, també. Anem a dir quins són els relats premiats del segon tram, de 13 a 17 anys. El segon premi és pel relat Una història per recordar, de l'autora Raquel, de l'Institut Balmes. Moltes felicitats. I bé, anem a dir el primer premi d'aquest tram, que és pel relat titulat El bus de les 7 i 20, de l'autora Lola, de Àgora Escola Sant Cugat. Moltíssimes felicitats a tothom, guanyadors, guanyadores i tots els participants. Jo ara he quedat amb el director de comunicació de TMB, que és el Santi Torres, i que em sembla que és aquest senyor que m'apareix per aquí. Santi, com estàs? Hola, Anna, què tal? Bon dia. Contenta benvinguda de saludar-te. Moltes gràcies. Escolta, tenia ganes de parlar amb tu perquè tenia ganes de felicitar-te. Perquè, escolta, són 15 anys ja d'aquest concurs. Suposo que noteu que l'acceptació és total, no?, per part dels usuaris. Pues sí, 15 anys ja, com tu dius, és una efemèride per celebrar, és una efemèride important, que el que demostra és que el concurs de relats està bastant consolidat, no? I tenim, pues, usuaris del transport que any rere any esperen aquest moment per poder participar i van escrivint coses. Jo crec que és una cosa molt esperada ja.
Escolta, l'any passat la situació era complicada perquè estàvem en plena pandèmia, però vosaltres vau dir que no, que el concurs s'havia de tirar endavant. Aquest any sembla que comencem a veure una mica més la llum. Com us heu plantejat aquesta convocatòria? Pues mira, com una continuïtat. L'any passat és veritat que ens va agafar una mica a cavall entre que ho convocaven i ens confinaven a casa i van insistir, perquè la gent a més tenia més temps, en que pues, aquesta pràctica de l'escriptura pues, la practiquessin. I ens van inventar una categoria nova, que era una categoria infantil adreçada als nens, per entretenir-los també a casa. Amb els guanyadors d'aquesta categoria infantil, ara, a més, la companyia de Goll d'Agon farà un musical que s'estrenarà, estem esperant, aquí cap a la tardor. Amb la Damaris Gelabert, també, sembla, sí, amb músiques de la Damaris Gelabert. Jo crec que serà una cosa molt bonica de veure. I enguany, pues, el concurs l'hem plantejat com una continuïtat de les altres edicions, perquè jo crec que la gent pues, ho espera i vol escriure i forma part una mica de l'experiència de viatge dels nostres usuaris, no? O sigui que la participació ha estat bona, també. La participació sempre és fantàstica perquè els nostres usuaris són molt generosos i jo crec que a més també els agrada parlar sobre el transport públic i les seves experiències quotidianes. Escolta, jo tenia ganes de veure't per felicitar-te, per preguntar-te aquestes coses, però a més perquè volia que m'anunciessis tu qui són els guanyadors de la categoria de relat lliure, que d'alguna manera les històries, els relats s'havien de centrar una mica en el servei públic que feu des de TMB, llavors si et sembla, sí. Podem anunciar... Em toca la part bona d'anunciar els guanyadors. Home, és la millor, i tant, és molt agraïda aquesta. Molt bé. Comencem pel segon classificat, si vols. Anem. Mira, només recordar que qui hagi guanyat s'endurà dues invitacions pel Festival Grec de Barcelona, dues pel Telefèric de Montjuïc i, a més, un lot de llibres gentilesa de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. I jo he dit els premis, tu m'has de dir qui els guanya. Pues el guanyador d'aquest segon premi, que es portarà tots aquests regals que tu has comentat, va escriure un relat que es titulava B-25 i ho va presentar amb l'àlies Catenària. Molt bé, doncs escolta, Catenària, que s'emporta aquests premis, i ara anem pel premi gros, diguem-ne, que realment és molt gros, perquè hi ha un viatge a Madrid per dues persones, amb un hotel de 4 estrelles, amb habitació doble, esmorzar, etc. Matrícula un curs d'escriptura de l'Ateneu Barcelonès, 20 hores aquest curs, un lot de llibres que també posa a l'Ateneu, dues invitacions per un espectacle del Grec i dues pel Telefèric de Montjuïc. No està gens malament. Gens malament. Escolta, doncs, tots aquests premis fantàstics que acabo de dir, m'has de dir qui se'ls emporta, qui és el guanyador o guanyadora de la categoria de relat lliure. Doncs una persona que, en l'àlies Clédijoux, va escriure un relat que es titulava L'anonimat del trajecte. Doncs escolta, fantàstic, Clédijoux, aquest nom misteriós que s'emporta el primer premi. Moltíssimes gràcies. Escolta, abans de marxar, tu tens algun sobre per mi? T'han donat alguna cosa? Jo no tinc cap sobre en tu. Estàs buscant un sobre? Sí, ja fa estona, no jo, hi ha manera. Jo el que he sentit parlar abans de que portaven un sobre a parc logístic. A parc logístic? Sí. Val. Saps com anar? Sí, ara ja em sé el planell del metro pues superbé. Pues jo crec que allà trobaràs el sobre. Perfecte, doncs veig cap allà. Molt bé. Moltes gràcies, et deixo marxar amb metro, encantat, doncs. Anna. Igualment. Fins una altra. Adéu. Adéu. A veure... Doncs ara sí. Només em quedava una cosa per anunciar i ja la tinc. Són dos premis, els guanyadors de cadascun d'ells s'emportarà un e-book. El primer premi és el relat lliure o conte infantil més votat i el guanyador ha estat, amb 157 vots, Un viatge transcendent de Xavier Major Nieto, àlies Xavi, presentat a la categoria de relat lliure. A més, sabeu que cada any fem un sorteig entre totes les persones que han votat precisament aquest relat lliure o el conte infantil. Tenim enguany una guanyadora i és la Montse Sales Montala. Moltes felicitats a tots dos. I ara sí, anem acabant, però no podem fer-ho sense abans sentir unes paraules de la presidenta de TMB, la Rosa Alarcón, que de cap manera es podia perdre aquesta edició i celebrar amb nosaltres els 15 anys.
Molt bona tarda a tothom. Em plau poder compartir avui, un cop més, aquest acte de lliurament dels premis del concurs de relats curts de TMB, una iniciativa que enguany ha arribat a la seva 15a edició. A més de la pròpia activitat de garantir una mobilitat sostenible i segura a totes les persones d'aquesta gran metròpoli que és Barcelona, des de TMB es porten també a terme al llarg de l'any un gran nombre d'actuacions destinades a millorar la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes, que li donen un gran valor afegit, entre les quals moltes que busquen contribuir a la difusió de l'art i la cultura. Aquest concurs de relats curts n'és un bon exemple, una iniciativa que compleix ja 15 anys. 15 anys movent la cultura, com diu el lema de l'edició actual. Darrere d'aquesta iniciativa hi ha una voluntat clara i un compromís per compartir i enfortir els lligams amb l'entorn i la ciutadania usuària del transport públic, especialment del metro i del bus, i fer-ho a través de les propostes socials i culturals. És el cas del concurs de relats curts, una proposta exitosa, com ho demostren els 15 anys que porta fomentant la creativitat i la lectura. La xifra de les edicions del concurs de relats curts és significativa i el seu èxit es deu principal i fonamentalment a totes les persones que al llarg del temps han participat amb les seves narracions i creacions amb les seves obres i a les quals vull agrair sincerament que les hagin volgut compartir amb nosaltres. Com hem vist durant l'acte, en l'edició que avui tanquem estem parlant d'un total de 617 participacions que hem pogut llegir en els diferents formats narratius i compartir a través de la web del concurs, amb quasi 25.500 visites comptabilitzades. Gràcies a tots els autors i autores per la vostra participació, als lectors i les lectores que les han llegides i les han votat, i gràcies també al jurat, que entre tantes obres presentades segur que no ho ha tingut fàcil per triar les guanyadores. Un agraïment que voldria traslladar també a totes les empreses i institucions que al llarg del temps han estat donant suport i col·laborant per fer possible el concurs. Han estat unes quantes en aquests 15 anys i de les que són una mostra les que ens han acompanyat en l'edició d'enguany. El Festival Grec, l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, Tibidabo, el Zoo de Barcelona i Plataforma Editorial. Moltes gràcies a tothom de nou i l'enhorabona als autors i les autores dels relats premiats. Abans de marxar, dir-vos que per celebrar els 15 anys del concurs de relats curts de TMB han penjat a la pàgina web els guanyadors de totes aquestes edicions, d'aquests 15 anys. Nosaltres marxem, però no vull fer-ho sense donar les gràcies abans a totes les entitats que han fet possible que avui haguem fet aquest lliurament de premis. Són l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, Plataforma Editorial, el Festival Grec, el Tibidabo, el Zoo de Barcelona, el Telefèric de Montjuïc i TMB Educa. Aquest any ho deixem aquí, però aneu escrivint perquè esperem els vostres relats. Fins l'any que ve.